Dénia, així com també els pobles de la Xara i de Jesús Pobre, no s'entendrien sense tindre present el treball que regidors, alcaldes, militants, primer l'Unitat del Poble Valencià i després del Bloc, han dut a terme en els últims anys. És indubtable que la nostra ciutat, i cal dir-ho també la nostra comarca, no seria la mateixa si no hagués estat per la presència de la política local de la nostra gent, de la gent del Bloc. És un fet que en les comarques on el Bloc ha pogut decidir, les polítiques s'han construït pensant en el futur i en la prosperitat de totes les persones. Un projecte polític que hem sabut vertebrar en tot el país un gran espai d'innovació política, una gran coalició, un espai valencià de progrés, com diem en la nostra ponència, i de la mateixa manera que a Dénia tenim una presència i a la Marina, i ara en parlarem, substantiva, al conjunt del país ha anat vertebrant-se molta gent. Tinc i tenim tots 2 mesos per seguir fent història. 2 mesos per demostrar a tots els ciutadans de Dénia, la Xara i Jesús Pobre, que som la millor opció del govern per a la ciutadania. Estic segur que ho podem aconseguir. Volem, estic segur, una Dénia de tots, on tots tinguem veu i se'ns escolte. Una agenda 21 local que tinga pes i que siga realment la veu del poble. Hem d'obrir les portes de l'administració i que el ciutadà senta que l'Ajuntament també és sa casa. Volem una Dénia amb futur, que no visca de rendes del passat, que s'oblide de models caducs i mire endavant. Un Ajuntament que sobretot crea riquesa, que col·labora en la creació de llocs de treball i que no en destrueix com ara. Qui ens governa ha demostrat la seva incapacitat. És l'hora del Bloc. Pense que ja és hora d'un canvi. Els ciutadans ho demanen.